Hola, nova proposta de la gent de Panini Comics. Brian Michael Bendis i Malif, dos autors que ja havien treballat junts amb Daredevil i amb alguna altra cosa, doncs ens presenten una nova sèrie bastant innovadora i bastant curiosa. Agafa com a premissa un personatge d'una noia jove que la policia mata el seu company per tapar unes coses xungues que fa la policia. A partir d'aquí, ella decideix carregar-se els policies culpables perquè queden completament emparats per la llei i a partir d'aquí començar a crear una revolució en contra del sistema. Michael Bendis aprofita la benentesa del 15M, la benentesa del 15M i la repercussió que va tenir als Estats Units, de les revoltes socials, i l'enfoca a través d'aquest cas d'ambigüitat moral. Força interessant i amb una cosa bastant curiosa, que és que ens treballa el que podríem dir-ne la quarta dimensió. El personatge parla amb nosaltres, parla amb el lector, i es pregunta coses i ens fa preguntes del que farà, i ens fa partíceps i còmplices d'aquesta història. El dibuix està molt ben realitzat, l'únic que està molt basat en fotografies i de vegades queda un punt massa dur i massa fotogràfic. Primer volum que recopila els 100 primers números de comic books americans i que comença aquesta història que de moment enganxa i a veure que va bon ens portarà. Bé, seguim fent-li un cop d'ull.